A Sant Vicenç de Castellet recicleu? Sí, tot el que puc. Sí, fa molts anys que reciclo. Es importante porque el bien para todos, limpieza, que no que haya todo por la calle tirado. Eso es ayudar también. Si todos recicláramos no estaría el mundo como está, muchas cosas. No todo lo que tendría que reciclar. A veces porque solo tenemos una cosa y decimos, bueno, pues ala. Como es una cosa sola, la echamos a la basura y no tendría que ser así. Y a veces pues, también por falta de sitio. Entonces necesitarías una cocina muy grande también para poner un cubo de este color, otro de otro. Y claro, también por esto, también a lo mejor no reciclamos lo que tendríamos que reciclar. Doncs, bueno, sí, el que puc sí que reciclem a casa. L'únic que, bueno, clar, el pis és petitó, intentem separar el màxim possible, però hi ha coses que sí que se'ns escapa. Bueno, penso que és un bé per nosaltres mateixos, per la societat, i és l'única forma que tenim per afavorir que els residus arribin correctament i es puguin reaprofitar el que sigui possible. No reciclem ben bé, sinó l'únic que separem és el vidre i el plàstic de la matèria orgànica, que el cartró i això no som tan meticulosos, no som, a casa no tenim les típiques bessures que separen cada tipus de reciclatge, però sí que intentem almenys el vidre no barrejar-lo i el plàstic amb el menjar i això. Tu, Glòria, recicles? Sí, bastant a casa. Reciclem de tot. Per al medi ambient i bueno, per col·laborar també és molt important. Teniu dubtes? Algun dubte? Pues ara mateix m'has agafat. Ara mateix no sé. Per exemple, els paperets de les pastilles del rentavaixelles, allò no sé ben bé si és plàstic o no és plàstic, doncs ho tiro a la basura, normal. Clar. Hi ha moltes cosetes així. No, ja lo explicaron bien, yo venía yo y ya no me cuesta trabajo. Sí, moltes vegades en general dubtes els envasos, si són dependent quin tipus d'envàs i ben bé no sé a quin contenidor va, però bueno, sí que hi ha últimament campanyes que també aclareixen una mica més el seu procés correcte. Avui us recordem que petits envoltoris com els de les pastilles del rentavaixelles són envasos i, per tant, van al contenidor groc. Hola, des de Sant Vicenç de Castellet. El repte d'avui aquí a Canal Consorci és saber, a través dels veïns del poble, on hauríem de llançar els mobles grans que ja no reutilitzem o que no els hi podem donar cap ús. Sabeu on llançar els mobles vells? Un moble, super de gran, on ho llançaria? Hòstia, doncs ara em pilles, eh? Si estigués en molt mal estat, no? Suposo que no es pogués donar i aprofitar. No ho sé, la veritat. No, ho porto a la deixalleria. Sí? Sí. Hola. Suposo que una deixalleria... Llamar al ayuntamiento cuando es el día de recogida y dejarlo allí al lado de los containers donde digan. Bueno, aquí al municipi de Sant Vicenç tenim un servei que truques de recollida de mobles i t'ho recullen, bueno, tu has de baixar un, sembla, a la porta de casa, truques, diuen que en dia passen i suporten, suposo que la deixalleria o no sé ben bé què en fan, però tenim aquest servei. Trucaria els de deixalleria perquè vinguessin a recollir. Molts ajuntaments ofereixen un servei de recollida de voluminosos. Si el del vostre poble no té aquest servei, podeu portar els mobles a la deixalleria. El joc dels colors. On va cada residu?